A vosaltres us agrada veure el sol quan torneu de festa? Perquè a mi em posa de molt mala hòstia, tio. Amb 18 anys o així m'agradava més, ara cada cop m'agrada menys. Jo vull anar-me'n a dormir i pensar, és de nit. Hòstia, crec que sí, però no el fet d'anar a veure el sol, sinó aquests moments molt vibe, fan sempre. I veure el sol a les 6 del matí després d'una festa... Sí, però no estem preguntant anar-lo a veure tots, sinó que tu estiguis rotllo, estàs aparcant el cotxe, surts del cotxe i dius... Quina merda, col·lega. Hi ha més llum que a les 10 del matí. Ah, vale. O sigui, si és pel fet d'anar-te'n a dormir de dia, home, és bastant duro. Sí, però si estàs allà a la costa i te'n vas amb els col·legues a veure la posta de sol, el miri, és supermago, tio. Jo me'n recordo.